Com afig un camp en un qüestionari DuaCloud per a pujar un fitxer. Imagineu que, per exemple, vull fer un examen amb preguntes tipus test i una o dues preguntes en què els alumnes hagin de resoldre un problema. Puc buscar que ho facin a mà en un paper i després fotografien i ho passen a PDF o directament en una imatge i l'adjunten a aquest examen. A més, intentaria que fora, o m'interessaria que fora, per exemple, el qüestionari amb un temps limitat. Aleshores tindríem les preguntes tipus test, que les podria fer aleatòries, i en un moment determinat el camp en què l'alumne puja un fitxer. Com ho faig això? Doncs imagineu que ja tinc creat un test, ja he creat un test de la manera com hem vist en altres vídeos des de Word, des de Zero, etc. Me'n vinc a qüestionaris, faig clic en test, imagineu que és este test i vull modificar-lo, introduir el camp del fitxer. Faig clic en accions, modifica, i així en esta interfície vindré a Afig Control. Així m'apareixen les preguntes que tenia preparades per al test, en aquest cas són 2, però imagineu que en tenim 30, i el que faré és fer clic així, a la dreta, en fitxer, i tindré la possibilitat d'afegir un fitxer. Què faré? En esta caixa de text indicaré la redacció, doncs, per exemple, del problema. Indiquem el nom del camp, perquè en els resultats després puguem identificar què és, i podem posar, per exemple, problema 1, si en tenim 2, i ja tenim el qüestionari amb 2 preguntes, tipus test, i una tercera pregunta que és un fitxer que haurien d'adjuntar els alumnes. Guardem, i així quedaria l'examen que haurien de contestar els alumnes, amb el camp de fitxer, les preguntes per a contestar, i l'alumne introduiria el fitxer, després de seleccionar un fitxer o els que toquen, insereix, i ja estaria ahí dins. Contestaria i enviaria l'examen. Com recuperaríem com a professors els fitxers que s'han penjat? La part d'administració, tests, i així dins buscaríem el test i mostra les respostes. I així aniríem a descarregar els fitxers. I ens descarregaria en el nostre ordinador un fitxer, podríem extraure i indicar-li en quina part de l'ordinador ens el guardaria.